El president Ximo Puig s'ha reunit amb la comissió d'experts per a l'estudi de la reforma tributària. Durant la trobada, Juan Martín Quiralt ha lliurat l'informe realitzat pels experts per a una reforma tributària a la comunitat valenciana. En posterior roda de premsa, el conseller d'Hisenda i model econòmic Vicent Soler ha comparegut al costat de la secretària autonòmica d'Hisenda i el president de la comissió d'experts amb la finalitat de presentar les propostes de reforma del sistema tributari valencià. El conseller Vicen Soler ha afirmat que l'informe revela que a la comunitat valenciana hi ha un sistema fiscal regressiu. A les rendes baixes i mitjanes es fa pagar més que en la resta de comunitats autònomes, mentre els trams alts tenen un règim més avantatjós. Ara sabem que, a més, així a la comunitat valenciana es va dissenyar un sistema tributari que les maltractava, especialment en relació amb la resta de les comunitats autònomes. Aquestes són les polítiques que vam heretar i aquestes són precisament les polítiques que volem revertir. Aquest informe és una radiografia de l'actual sistema tributari valencià i es fan propostes per avançar cap a una major progressivitat i igualtat del sistema. Oferir al Consell un repertori de mesures que ja estan preses en altres comunitats autònomes, que es poden establir demà mateix perquè tenen competències normatives i que en definitiva situarien a la comunitat en un nivell equiparable a la mitjana de les altres comunitats autònomes. Per la seva banda, la secretària d'Hisenda, Clara Ferrando, ha explicat que el document servirà per a impulsar un sistema impositiu que permeta l'obtenció d'ingressos que faciliten la sostenibilitat de la despesa de la comunitat valenciana. És un document únic a l'Estat, ja que en l'àmbit autonòmic apenes s'han fet treballs d'aquest tipus i, per descomptat, no d'aquest nivell. L'informe que hem rebut de la comissió és una radiografia completa del sistema fiscal a la comunitat valenciana un sistema tributari que responga als criteris de justícia a l'hora de finançar els serveis públics fonamentals.